Hola, Dubòtics! Avui descobrirem l'aplicació de Google per fer presentacions. Google Presentacions. Si els mestres ens han penjat una tasca on nosaltres hem de treballar en presentacions de Google, amb una pestanya de color groc hi entrem directament des de Classroom. També podeu accedir-hi des del botó del gofre clicant a Diapositives. I se us obrirà el programa de Google Presentaciones. Quan cliquem al botó del mes, podrem començar des de zero una presentació. I el primer que hem de tenir en compte són les diapositives. A la part esquerra de la pantalla trobarem un botó que apareix un mes. Si cliquem a la pestanya de sota, trobarem estils de diapositiva que ens poden anar bé per començar a construir la nostra pròpia presentació. Per exemple, en aquest cas, la primera diapositiva hauria de tenir el títol de la nostra presentació. I després hi afegiríem una diapositiva amb el text que volem explicar i crearem tantes diapositives com apartats volem explicar a la nostra presentació. A la part de dalt de la pantalla trobarem la barra d'eines. D'esquerra a dreta, per exemple, trobarem les fletxes per tirar enrere o endavant, per si ens equivoquem, el botó per si hem d'imprimir la presentació, la lupa, trobarem la fletxa per poder seleccionar el text o les imatges i seguidament trobem una eina molt important, el quadre de text. Si cliquem aquí, podrem incloure text directament a la nostra presentació. Al costat trobem el botó per inserir imatges, ja sigui des del nostre ordinador o des d'internet. En aquest cas, buscarem un avió. Escrivim avió al buscador i podreu veure, us apareixen un munt d'imatges. En aquest cas, mira, triarem l'avió del Tibidabo. Arrosseguem i ja ens apareix la imatge. Si volem eliminar un element, ja sigui text o imatge, clicarem a la tecla de suprimir del teclat. Continuant amb la barra d'eines, trobem els botons de forma i el botó de línia i fletxes. Posarem un quadrat, hem de clicar a l'element que volem i l'arrosseguem a sobre la diapositiva. Clicant als punters al lateral podrem modificar la figura o canviar-la de lloc. També podrem pintar de color les formes que seleccionem clicant a color d'emplenament. En aquest cas, mira, el quadrat el posarem vermell. La vora també la podem modificar, podem canviar el gruix. El mateix passa amb les lletres, és que podem triar el tipus de font que volem, el tamany, si la volem negreta, cursiva o subratllat, i també podrem triar el color del text. Si volem canviar el fons de la diapositiva, hem de clicar al botó de fons i triar el color. També podrem incorporar una imatge, ja sigui des del nostre ordinador o buscant-la a Google. Si volem portar cap endavant el text o enviar cap al fons una imatge perquè es pugui llegir, hem de clicar a Organitzar, Ordre. En aquest cas enviarem la fotografia cap al fons perquè així es pugui veure el text per sobre. Modificarem la forma del quadrat per encaixar-ho a la nostra diapositiva, escriurem Tibidabo en lloc d'imatge i acabarem de perfilar la imatge perquè tot quedi perfectament al seu lloc. I ara veurem una part molt important per quan ja tingueu construïda la vostra presentació. Com estem parlant d'un suport visual, un factor important és que sigui visualment xulo. No importa si no se't dona bé això de combinar colors, perquè presentacions t'ho fa sol, anant a triar un tema. Un tema és un disseny per a la nostra presentació que s'aplica a totes les diapositives i fa que tota la presentació tingui el mateix estil. Que tu no t'imagines portant la sabata del peu esquerre de color vermell i la del peu dret de color verd? Doncs aquí és el mateix. Per tant, hem d'aconseguir que cada diapositiva tingui el mateix color, la mateixa lletra
i una distribució similar per evitar que l'espectador es distregui. I els temes ens ajuden a aconseguir-ho. Com podeu veure, si canviem el tema, canviarà l'estil de totes les diapositives. I ja per acabar, veurem el botó de transició, on podreu aplicar diferents efectes a les vostres diapositives per aconseguir una presentació més animada. Per veure com queda la nostra presentació, clicarem a Iniciar la presentació i clicant a les fletxes del teclat podrem anar passant les nostres diapositives per ensenyar als altres la nostra feina. I amb aquest vídeo ja podreu començar a construir les vostres pròpies presentacions per poder presentar els vostres treballs. Et pots subscriure al canal per rebre els propers tutorials. Fins la propera!